Ens interessa que sigui una proposta no només reparativa, sinó sobretot propositiva. És a dir, de fer visible memòries que estan infrarepresentades en el conjunt de la ciutat. I en aquest sentit creiem que sí que es produiran canvis que són necessaris, que en moltes vegades, ja dic, són canvis que s'estan plantejant, no?, als consells de barri, a iniciativa de la pròpia ciutadania, i per això la recuperació de totes aquestes memòries feministes, llibertàries, republicanes, és una tasca central per a aquest govern. Tenint en compte que tenim aquí un teixit associatiu, juvenil, veïnal i social, no?, molt reivindicatiu i molt actiu en la recuperació de la memòria democràtica del districte, doncs creiem que era un bon espai per començar a treballar aquestes qüestions, no? Sense anar més lluny, en el primer plenari del districte, l'associació juvenil, l'Assemblea de Joves, la Miliciana, ens van lliurar una sèrie de plaques que recordaven, no?, que encara hi havia, doncs, aquest tipus de simbologia en els nostres edificis, no? A més, estem treballant en tot un programa. La mesura no es queda aquí. Posem moltes altres qüestions que, com deia abans, estem coordinant-nos amb tot el programa de recuperació de memòria històrica de la primera tinença en relació a revisar el nomenclàtor, també a desenvolupar rutes històriques en el districte que ens recordin aquesta memòria democràtica, també a desenvolupar, doncs, exposicions en propositiu d'aquesta memòria democràtica i d'aquesta justícia, no?, contra la impunitat que sempre ha portat als crims del franquisme.